Hola, me llamo María del Mar. Me gusta mucho cantar y tengo 8 años. Ay, digo cantar. Seré tu luz, seré un disfraz. Surgen las notas en mi interior. No tengo novia. Comencen els càstings de petits. Si tens entre 4 i 14 anys i el que més t'agrada és cantar i ballar, aquest és el teu programa. Apunta't en el càsting de petits, el nou concurs d'IB3. Més informació en el web www.ib3tv.com i en el telèfon 971 22 77 75. Vine i demostra el teu talent.